Ara, el més interessant i el que té més conseqüències per nosaltres, el que parla més d'aquesta professionalitat que estava dient, és que es desenvoluparà tot un conjunt de noves tàctiques per treure profit d'aquests avenços tècnics. Clar, ara tenim cada soldat té una arma de foc. Però aquestes armes de foc eren problemàtiques. Primer, eren molt difícils de carregar. Hem dit que eren més ràpides, però malgrat això eren molt difícils. Per disparar una d'aquestes armes calia 14, 15 o 16 operacions que calia fer. Calia primer tornar a posar el pedrenyal al seu lloc. Calia comprovar que el sílex estigués ben apretat de nou. Calia treure les restes de pólvora que haguessin quedat de la vegada anterior. Calia treure tot el que quedava al canó amb la baqueta, treure tot el que hi havia quedat al canó. Tornar a posar la pólvora a la cassoleta, tornar a posar la bala al canó. Primer la pólvora i després la bala de plom que es feia caure al canó. Calia carregar de nou els sílex. I tot això s'havia de fer sota el foc enemic. Calia una disciplina increïble perquè els soldats fossin capaços de fer tot això, de fer-ho sota el foc enemic i a sobre de que no trenquessin les línies, perquè quan una unitat tancava les seves línies llavors ja estava perduda, perquè un soldat amb una baioneta no és capaç d'aturar una càrrega de cavalleria, ha d'estar tots junts. O sigui, s'havia de fer tot i tot alhora. M'oblidava una cosa que va dir. Sí, perdó. Només una anècdota, perquè veieu, nosaltres tot això ho podem dir, però els nervis a la batalla eren tan grans que s'ha arribat a trobar armes de foc amb 14 càrregues a dins. Vol dir, el soldat que tenia aquella arma estava tan nerviós que 14 vegades la va carregar sense adonar-se que no sortia res. Però clar, enmig d'una batalla, quan t'estan disparant i tu estàs disparant i hi ha un soroll increïble, això pot arribar a passar. Clar, si s'arriba a aquest estat de nervis, doncs imagineu-vos mantenir les files i sobretot mantenir el ritme de foc. Això era el més important, perquè aquestes armes no tenien ànima. Les bales, se les feia cada soldat, les bales eren rodones, sortien irregularment i els soldats no podien fer punteria. S'ha calculat, hi ha testimonis de que unitats que havien disparat més de 600 bales havien fet 30-40 banys. La capacitat, avui dia has de ser molt mal soldat perquè a curta distància, això era a curta distància, no més de 100 metres, tu no arribis a fer blanc, grosso modo, sobretot amb aquestes proporcions. Doncs en aquell moment no podíem fer-ho perquè les bales sortien cap endavant, no se sabia cap on sortien. Llavors l'única manera de fer mal de debò, de fer mal realment, era fer una cortina, disparar tots alhora. I disparar no només tots alhora, perquè si tothom dispara alhora i hem de tornar a carregar, malament, perquè l'enemic potser tindrà temps d'arribar-hi. El que s'ha de fer és disparar per torns. I els anglesos, per exemple, a la batalla d'Almansa, aquest dibuix que va fer l'Hermenio Gómez, una edició preciosa que té sobre la batalla d'Almansa, els soldats anglesos a la batalla d'Almansa disparaven per pelotons. O sigui, primera descàrrega, segona descàrrega, tercera descàrrega, primera, segona, tercera. Tots els de la primera disparaven alhora, els de la segona disparaven alhora, els de la tercera disparaven alhora. Veieu el que parlava de la disciplina i la professionalitat? Cal estar molt entrenat per això. Cal ser un autèntic professional de les armes per mantenir aquest tipus de formació, per entendre els tocs de tambor. Els tambors eren importantíssims a l'exèrcit i n'hi havia tants perquè totes les ordres es transmetien, clar, amb el soroll del tambor. Doncs calia molta disciplina per fer servir aquestes unitats d'aquesta manera i fer servir aquestes tàctiques que eren com una mena de ballet sagnant.
Tenim molts testimonis que al camp de batalla allò es trencava, no era cap espectacle, però d'entrada semblava un ballet i havien d'estar entrenats com el ballet. Tothom s'havia de moure a la vegada, tothom havia d'avançar a la vegada i tothom havia de respectar els ritmes de foc. Les baionetes per què estaven? Estaven per defensar-se, però també per atacar. Normalment el que es feia, com que hi havia poques possibilitats de fer mal amb l'arma de foc, el que es feia és fer una primera descàrrega a 150 metres de l'enemic, quan encara era lluny, avançaves, tornaves a carregar i llavors feies una altra a curta distància i sorties corrents cap a l'enemic, si el que feies era atacar, no? Sorties corrents amb la baioneta i cap endavant. Les càrregues es feien cap a 60 metres corrents, perquè era el temps que a l'altre no li donava temps a recarregar. Es torna a fer. Què més?